Els Badalona Dracs esperaven sumar una nova victòria de Lliga davant dels Sueca Racers. Els badalonins, però, no van haver ni de saltar la gespa de la travessera de Montigalà per aconseguir-la, ja que hores abans del partit, l'equip valencià va comunicar que no es desplaçarien a Badalona per disputar el partit. Els Dracs segueixen, per tant, quarts a la Lliga i ja es van assegurar matemàticament els play-off a la penúltima jornada davant dels Rookies de Barberà. El que sí que s'ha definit aquesta jornada és el rival dels badalonins pels play-off. Seran els Ossos de Madrid que amb 8 victòries i només una derrota en la fase regular ja són matemàticament primers. Dracs i Ossos, a més, es veuran les cares just abans dels play-off, ja que encara manca una jornada de Lliga i els madrilenys han de visitar Badalona. Fora de la Lliga, els Badalona Dracs afronten aquest proper dissabte un partit decisiu. Els Negre i Plata reben els Unicorns en el segon partit d'Eurobowl i necessiten guanyar si volen tenir opcions d'avançar en competició europea. El campió alemany s'estrenarà a Europa en aquest partit, mentre que els Dracs ho van fer a Itàlia amb derrota contra els Parma Panthers. Els jugadors d'Òscar Calatayud han d'imposar-se als alemanys i després esperar el que passi a principis de maig en el partit entre el campió italià i l'alemany. El partit d'Eurobowl entre els GAP Badalona Dracs i els Unicorns es jugarà aquest proper dissabte a partir de les 5 de la tarda al camp municipal de Pomar.